elles i ells són membres de l'aula social, de l'aula municipal de teatre d'aquí de Lleida, que molt gustosament van acceptar la nostra invitació a l'hora de fer aquesta segona part d'aquesta desena jornada. Ah, per cert, se'm sent? Sí. Pues els que esteu al final, a ells potser no els sentireu. Per tant, vale? Ja és la darrera vegada que ho dic. Exacte, mira, ella ha ficat les jaquetes, saps? Vull dir, podria haver-hi un cul aquí, eh? Però bueno, és igual, no passa res. És una batalla perduda. Van acceptar aquest encàrrec que venia del comitè organitzador de la desena jornada i els volem agrair entomar aquest encàrrec. I l'encàrrec que era? Sabeu que a les darreres jornades i fins i tot en les aportacions que heu fet avui després de les conferències ens heu demanat que les jornades siguin o tinguin un component eminentment pràctic, que potser ja sabeu, la gent que ha repetit jornades, doncs que havíem fet jornades on hi havia tallers, on hi havia experiències pràctiques. Quan el comitè organitzador ens vam començar a plantejar quin era el segon espai d'aquesta jornada, vam dir, portem experiències. I d'experiències n'hi havia força i de variades, de diferents sectors o de diferents perfils de població en risc d'exclusió, de diferents perfils de població vulnerable, però teníem la por que si parlàvem d'uns no parléssim dels altres, que potser ens concretéssim massa en casos concrets i no poguéssim parlar una mica de poder extrapolar això a com és la nostra tasca com a orientadores i com a orientadors, perquè potser ens fixaríem massa en un cas concret i real d'un servei de ocupació o d'una oficina jove, etcètera, etcètera, d'alguna de les nostres comarques. Per això el que vam... Sí, puf, dono cops al micro i crido al micro, ho sé, no s'ha de fer. El que ens vam plantejar és, escolteu, fem una peça de teatre fòrum o utilitzant les eines del teatre fòrum per a crear quatre petitíssimes escenes que poden passar en diferents serveis, que poden afectar diferents col·lectius, tot i que aquí en veiem alguns de representats. I la gràcia d'aquest teatre fòrum és que puguem anar passant d'aquests casos micro a una visió més macro, i entremig estem nosaltres, com a orientadores i com a orientadors. Sense més, necessito, abans de començar, sí, això encara era la introducció, necessito dos còmplices. Que no cal que facin gran cosa, no els demanaré que surtin. Dos mans aixecades. Molt bé, primera còmplice. Necessito que fiquis una alarma a la 1:30. Vale? Perquè com que gestiono malament el temps, necessito algú extern que em digui ja. D'acord? I fica la forteta. És l'única que pot tenir el telèfon amb so. Val? No em serveix. Ui, mira, ui. Diu, espera't que... Molt bé, però tens alarma. M'encanta. Perfecte. I una altra persona? Què costarà això, xiquets? Vale. Necessito una altra alarma a les 13:45. Vale? Sou les meves dos controladores del temps. Per què? Perquè a la 1:30 volem fer una dinàmica de tancament, d'acord? Ara us explicarem una mica l'estructura. I a 3:15 volem donar pas a la cloenda de la jornada amb la Sofia, d'acord? Per tant, si m'ho dieu vosaltres, sí. Si em pots avisar 5 minuts abans, sí, d'acord? Allò, amb un cartellet... Ostres, tu! Vale, pots marxar tu i quedar-se el mòbil? Molt bé, dependència tecnològica. A veure, sí, us podeu canviar l'ordre, diguéssim, tu a 1:30 i tu 3:15. Ja veuràs com sonaran les 2:30. Molt bé. Però no passa res. No passa res. Comencem per presentar-nos. Us he dit que són de l'aula social, de l'aula municipal de teatre de Lleida, però tenen uns noms. Sí, anava a dir, i uns cognoms també, però... Però no me'l sé. Vale? Comencem acceptant... Ai, clar, ara t'anava a dir, presenteu-vos? Sí. Sí. Bueno, sóc l'Andrea, encantada. Vale. Així farem la prova de so, d'acord?
Així farem la prova de so, a veure si se sent o no se sent. Tenim l'Andrea. Per... Hola, jo sóc el David. Hola, jo sóc la Fara. Bona nit, jo sóc la Consol. Molt bé, els heu sentit a totes i a tots? Sí. Perfecte. No els heu sentit? Doncs veniu davant. Era l'última vegada que ho deia, però se m'escapen de tant en tant. Ells tenen un nom i uns cognoms. Ah, també vull presentar el Jaume Velló, és a qui li van fer... és una mà. és qui van tomar l'encàrrec, d'acord? I a qui li van passar com la idea de les quatre escenes, de les tres, quatre escenes per representar, i ha fet de facilitador d'aquest equip de 5 actrius i actors per a desenvolupar aquestes escenes. Què farem avui? Val. Allò, a mà alçada, perquè si ja ens costa fer això, el de després ja serà abismal. A mà alçada, qui ha assistit mai a un teatre fòrum? Te conozco. Molt bé. És el percentatge habitual, d'acord? Qui sap què és? Molt bé, val, perfecte. Què és el que farem? Mireu, comencem demanant-vos o reinformant-vos, perquè ja hem dit que no teníem pensat fer-ho en aquesta sala, sinó que teníem pensat fer-ho a la Víctor Siurana, on el públic pogués estar més a prop. Per què? Perquè és un teatre participatiu. Oh! Les portes estan tancades. Molt bé. És la broma de sempre i funciona. A veure, les d'emergència no, però no sabem on són. Sí. És un teatre participatiu que té diferents fases, d'acord? Una primera fase, on ara aquí esteu totes tan arrapapadetes amb aquestes butaques que es xuclen, d'acord? El que farem és activar-vos una mica, perquè clar, després de l'esmorzar i tal, he trobat a gent que feia un any que no... perquè hi ha gent que es troba de jornada en jornada, i a ligues i parelles, i això ho sabem, però no ho direm, d'acord? Activarem. I ho farem a través d'alguns jocs. Oh, sí, ens toca jugar! Que tothom participi en allò que es senti còmode i còmode. Una segona part, que és la presentació d'aquestes quatre escenes, i passarem a una tercera part, que és el fòrum. D'acord? El fòrum és el moment on aquesta barrera, que hi ha que en diuen que és la quarta paret dels escenaris, aquesta quarta paret, mireu que ja me l'estic saltant. Aquí deixarem de ser actors i actrius i vosaltres espectadors i espectadores i passarem tots conjuntament a ser espectactors i espectactrius. Per tant, aquí els rols, per molt que nosaltres estiguem damunt d'una tarima i vosaltres ven aquí afiançats amb una butaca còmoda, volem que aquests rols siguin més mòbils. I el que presentarem serà aquestes quatre situacions on es presenta una problemàtica que es resol d'una manera. Potser hi haurà gent que diu això no es resol, bueno, és igual, hi ha cadascú que s'ho jutgi, que s'ho valori. En la part aquesta del fòrum el que farem és intentar d'analitzar per què es donen aquestes situacions, aquests conflictes, aquestes opressions, perquè el Teatre Fòrum està dins del marc del que és el Teatre dels Oprimides, que va crear Augusto Boal a Brasil a meitats del segle XX, d'acord? Que ara no us farem tota l'explicació. Hi ha un llibre que es diu Juegos para no actores, on s'explica tot força bé. Pels que feu integració social, és un llibre de capçalera a l'hora de fer dinàmiques i d'entendre eixos d'opressió i tal, però ja hi entrarem, d'acord? Juegos para actores y no actores, Augusto Boal, editorial Ariel, crec, o algo així. No tinc accions. Molt bé. Passarem a aquesta primera part. Sí? I aquesta primera part... Ens podem posar de peu ja, sí. I per aquesta primera part hem dit que us faríem jugar. Qui té ganes de joc? Val, és el percentatge habitual.
habitual, no normal. Després ja ens ficarem amb què és normal i què no és normal, d'acord? Vull dir, quedem-nos amb el concepte. Habitual, tendència. Molt bé, començarem amb un joc que és molt simple. A qui li fa por jugar? No aixequi ni el braç de la por. Serà difícil això avui. Bueno, qui la Glòria no vol jugar, vale, eh? Vull dir, ara començaré a tirar de gent que conec, vull dir, ho sento. A la Glòria li fa por jugar, però la Glòria jo sé que sap fer una cosa molt bé, que és comptar fins a 3. Vale, a vegades per aguantar-me de comptar fins a 15, d'acord? Perquè treballem junts. Molt bé, saps comptar fins a 3? Sí. Molt bé, però clar, això és fàcil, és fàcil. Bueno, si no és per aquí, d'acord? I comptarem, i primer comptareu vosaltres, i després comptarem nosaltres, i després vosaltres, i després nosaltres. Cosa que vol dir que farem una prova, eh? Vale? Nosaltres direm 1, 3, a veure... Molt bé. Tornem-hi. Celebrem l'error, això sí. Una consigna de les properes hora i mitja, o fins quan li soni l'alarma, allà no sé quina de les dues m'ha de ficar i mitja, a tu, vale? És que celebrarem l'error. Per què? Perquè no hi ha error possible. Tot el que es pugui dir aquí, tot el que pugui succeir aquí, té validesa per un mateix. Podem estar-hi més d'acord, podem estar-hi menys d'acord amb el que es dirà, amb el que farem i amb el que actuarem. Però per cadascú és la seva veritat. El que intentarem és compartir aquestes veritats i a veure en què connectem i a veure què no connectem. Per tant, no existeix l'error, no és possible. Vale? Bé, molt bé, va. Tornem-hi. Comencem nosaltres? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bé! Molt bé! Però, necessito substituir aquest número 1 per un so i un gest. Em pot... Vale, Pol, perfecte. Has dit, va, vale. Perfecte. Un so i un gest per substituir el número 1. Ué! Ué! Vale, el proveu? Ué! Hi ha caps que... Oi, esteu afonats. Vale, per tant, ara en lloc de dir u, direm ué. Vale? I no el direm, el farem, eh? També. Vale. Comencem nosaltres? Ué. 2, 3, ué. 2, 3, ué. 2, 3. Vale, gràcies, Pol. Un so i un gest per al número 2. Qui vulgui? Carlota. Molt bé, vale. I el so? Ah, aquest mateix ens pot servir, perfecte. Per tant, ara el número 1 és? Ué. I el 2? Molt bé. Comenceu vosaltres, ara. Vinga. 3. M'agrada més explicar-lo que fer-lo. I això ens passa molt sovint, eh? És fàcil dir-ho i difícil passar a l'acció. Doncs, ostres. I, a veure, un número 3 per en aquest sector d'aquí. Un so i un gest per un número 3. Vale, perfecte. Molt bé. El 3 serà... Vale, però encara com aquesta dir que no em toqui. Comencem nosaltres? O sigui, vosaltres? Ué. Molt bé, un aplaudiment. I en farem un segon. Per què creieu que hem fet aquest primer joc? Què té a veure aquest joc amb el que hem parlat durant les dues primeres hores de jornada? Uf! Vale. Què té a veure aquest joc que hem fet
amb el que hem parlat aquestes dues primeres hores de jornada. Vale, re, perfecte. Sí, cap connexió còsmica, cap... Vale. No, no cal traducció, eh? Vull dir, queda clar. Exacte, és el que comentaven... Ah, perdona. Que tot pot ser d'una altra manera. Desmecanitzem coses que fem sempre. O potser és que els nostres serveis d'orientació no fem les coses sovint sempre de la mateixa manera? Pregunta a l'aire retòrica. Ja la reprendrem. Fem el segon exercici. El segon exercici, que ara m'està volant del cap... Vale, perfecte. És el joc dels contraris. Sembla fàcil, no, també? Doncs ja és nivell 2, aquest. Uf. Molt bé. Per exemple, si jo dic a dalt, el contrari és? Si jo dic dreta? Si jo dic endavant? Si jo dic Romeu? Julieta. Si jo dic Julieta? Si dic cel? Ah, ah, eh, eh. Terra, mar, infern, he sentit allò. Terra, mar, infern. Digues, digues. Ah, que has fet així. Ah, vale. Terra, mar, infern. Ostres, a veure, espera. De contrari només en pot haver un. Vale, ens podem posar d'acord? Cel. Interessant. Interessant. Ha sortit terra, però ha parlat menys gent. Ostres, per què? Els que havíeu dit infern i mar, què us ha passat? Què? Jo he sentit mar per allí. Com és que no... Sembla que la majoria... Clar, sembla que la majoria triï el que és normal. Bueno. Vale, doncs imagineu-vos si jo dic home. Home, dona. O homosexual? Poliamor. Clar, on està el poliamor? Està aquí o està aquí? Perquè l'entremig no existeix. O sigui, només hi ha una forma, manera de fer... Només hi ha una forma correcta i normal de fer les coses. Ui, que hagi dit no, que marxi, eh? No. Ah, no? Ah, mira, és que... Clar, volem començar a lligar-ho amb... Ostres, com és que sovint el que fem és classificar la gent en dos etiquetes grosses i punto. Tot el del mig no existeix, tu, és raro, és anormal. O no ho fem? Ah, no, clar, perquè espera, que com que els docents d'aquí som del món social, no ho fem, vale? No. Sí, diu, sí. Vale, clar, no, no, pensava que érem la resistència. Vale, perdó, eh? Dins d'aquests eixos, vale? Que nosaltres en podem dir eixos de desigualtat, que és un concepte que ens agrada molt a la joventut treballar, de que totes les persones estan creuades per diferents eixos de desigualtat, el que volem fer és un simple exercici de fer visibles les diversitats o les desigualtats que hi ha presents en aquesta sala. I us demano una mica que aixequeu el cul, vale? Ui, ara m'he sentit... Vale? Germans i germanes, aixequeu-vos. Ah, eleveu els cors. Molt bé. Farem visible, o intentarem de fer visibles, qui vulgui, diferents eixos de desigualtat. Sí, aquí ho ha dit, diferents eixos. Sí, diferents coses que ens poden travessar. Qui cregui que està en una situació de vulnerabilitat pel fet de ser dona, que segui. Vulnerabilitat. Qui es cregui que per la seva tendència, orientació o expressió sexual
entre dins d'una categoria vulnerable que segui. Qui... Veia que m'he desapuntat, eh? Pensis pas que... Per origen cultural, sigui el que sigui això, se senti vulnerable que segui. Si per domini de les tecnologies... Ostres, ja no m'he... Vale. Si per domini de les tecnologies que feia referència a la Marta Massaguer es se sent vulnerable, que segui. Si pel nivell d'ingressos i renda es considera vulnerable, que segui. Diu, ai, Déu meu, diu. Si qui cregui que està aquí com a orientador per obligació i no per vocació, que segui. Ens saltarem algunes de qui tingui casa o no. Qui es consideri que respon a un cànon de bellesa acceptat, que es quedi de peu. Qui no, que segui. Qui senti que està fent bé la seva feina, que es quedi de peu. Qui creu que ho podria, que creu que no ho està fent bé, que segui. Vale? Molt bé. Un aplaudiment per elles quatre. Gràcies. A les quatre que heu quedat, que ara no tinc localitzat... No, sí, una, dos... 3 i 4. A les 4 que heu quedat de peu, què se us anava passant per dins i per dins a mesura que veieu que la gent s'asseia? El cor va tocar més fort que en el teu cas? Cada vegada més identificada amb tu mateixa, més segura de tu mateixa. Alguna altra cosa que vulgueu compartir? Algú que s'ha assegut a la primera de canvi vol compartir alguna cosa? Cric. Exacte. Sí, podíem fer l'exercici de me pongo de pie, me vuelvo a sentar. Vale. Que és el títol real de l'exercici. No. D'acord? Hi ha diferents eixos que no hem entrat. La nacionalitat, el tenir o no papers, el tenir un contracte temporal o no, el tenir una llar o no. Tot això són eixos de diversitat que provoquen desigualtats i conflictes. I el que ara us volem presentar és quatre escenes. Quatre escenes que, agafaré el que m'has dit tu, Consol, quatre escenes que en el seu conjunt no tenen títol. I ara us explicarem una mica allò, spoiler, de què van les quatre escenes i necessitarem que creem un títol provisional per la peça, d'acord? Perquè així el vendrem i mos farem d'oro amb l'O. Vale? Hi haurà quatre escenes. Prova de donar molt poqueta informació. Fem-ho de la següent manera. De cada una de les escenes, presenteu els dos a cada escena hi surten dos personatges. D'acord? Presenteu els dos personatges de la primera escena. Qui sou o com us dieu i què sou? Tinc una empresa de cereals i m'han citat per fer una entrevista. No sé si he de dir més coses. Ja està. Jo a la primera peça soc personal, un treballador que li han encomanat la recerca de perfils professionals per a l'empresa. Vale. Segona escena. Hola, jo sóc la Mariona i sóc en una escola ajuda la gent a buscar pràctiques. I jo sóc una que va a fer les pràctiques. Tercera escena. Jo soc la Mariona i bueno, soc la Mariona. Jo soc una dona que no parla la llengua catalana ni espanyola i que el poder
Antes de... ¿Y la última escena? Pues yo soy Andrés, soy estudiante de segundo bachillerato. Yo soy el orientador que la va a ayudar a buscar la carrera en la que ha decidido estudiar. Vale. Un cop presentats els personatges, títols que se'ns pugui acudir al cap, provisionals. Tants no. No, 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 com en global. Sí, sí, de global, de global. Sí. Orientació a tot un món. Camins de vida. Millor impossible. A veure què passa. I ha assenyalat específicament amb algú. Vale, ah, vale, vale. En busca de... punts suspensivos? En busca de... Molt bé. Ai, sí, perdona. No, no. Practicant futur. Practicant futur. D'acord. Recordeu aquests títols perquè jo no me'n recordo. Vale? Molt bé. Sense més. Anem a fer les peces? Doncs pues molt bé. En el Teatre Fòrum hi ha com uns... uns signes, com unes... uns... com unes marques, d'acord? Que per donar acció a les escenes que veurem, el públic dona pas a les escenes dient 3, 2, 1, acció. I fent 3, 2, 1, acció, com si fos una claqueta. Però és teatre, d'acord? ¿Vale? Ai, digues! Ah, no, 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 vale. De dir, ah, ho vull fer d'una altra manera, vale. Per tant, us demano a vosaltres com a públic que doneu pas a les actrius i als actors amb el 3, 2, 1...
castellano. No te entiendo. Es que aquí no te puedo ayudar, no te entiendo. Voy a ayudar, aquí sí, pero si no te entiendo, no hay que ver. Mira, allí, mira, ven. Allí te pueden ayudar. No, allí. Es que aquí el que entiende no sabe, ¿eh? Allí, aquí. Aquí no está. Allí. No te puedo, no entiendo. Allí, dijo aquí. Aquí no puedo. Allá. Moltes gràcies. Heu vist aquestes quatre escenes petites i sempre comencem, o m'agrada començar els fòrums amb la mateixa pregunta. El que heu vist és real? Algú creu que no? Sí, clar, ara dis-ho després que tothom ha dit que sí, no? Vale. Us entenc. No, això no és real. Això no passa en cap lloc. No. On pot estar passant aquestes escenes? Les teniu a casa vostra? Bueno, a casa vostra no. Al vostre servei? Sí, diuen per aquí. Sí. Hi ha gent que rasca el cap de dir no ho sé, no ho acaba de veure si sí o si no. Hi ha algú que no hagi vist o viscut o sentit mai una d'aquestes quatre escenes? Que li quedi molt lluny? Hi ha algú que ho tingui a prop? Sí, no us excuseu per aixecar el braç, ja va d'això. Molt bé, és real. De tot aquest seguit de personatges, d'acord, que hi ha actors i actrius que doblen personatges, d'aquestes quatre escenes, quina us ha cridat l'atenció?
Ui, necessito un pèl de volum. A veure, puja a micro, Glòria, perquè... La última. Va, si podeu... Vale, la última, sí. Aquí n'hi ha que diuen totes. Totes. La última, la tercera. La professora Sorda, que és la, que és la segona. La dona marroquí, que és la tercera. Vale, veig que de les quatre escenes potser estan ben apuntades. D'on sorgeixen aquestes escenes? Sorgeixen d'un treball creatiu entre les sis persones de l'aula social de l'aula municipal de teatre, però els vam com posar en antecedents sobre aspectes que volíem que es treballés. Des del comitè organitzador vam dir quines escenes els fem? Els fem els guions? Els fem els diàlegs? Els... Vam dir, ni pa ti ni pa mi. Proposem els quatre espais o quatre entorns d'orientació i que facin 3-4 escenes el que hi hagi temps per fer. Se n'han fet 4 en 4 espais d'orientació. Algú sabria identificar quin és el primer espai? El de Pol i David? Una empresa? Una ETT? El què, perdó? Intermediació laboral, amb una oficina, per exemple, una oficina jove. La segona escena de la Consol i l'Andrea, on pot passar això? A la universitat, a institut, en qualsevol centre de formació. Sí? Algun lloc que no visualitzem i que digueu, doncs jo també ho veig aquí? No? Tercera escena. La de la Fara i el Pol? En qualsevol. Com que pot passar en qualsevol, anem a concretar amb algun. Un? Amb un cap. Un cap. El soc, diu el soc. A l'escola? Servei social. Servei social. Jo quan vaig veure l'escena vaig pensar, Hisenda. Sí? I la quarta escena? Institut. Aquesta pot ser universitat, també, diu la Teresa. Vale. Institut, universitat. Perfecte, gràcies. De tots... Ah! La Núria diu, hi ha una altra escena... Que hi ha un altre personatge que es va repetint en les quatre escenes, que és, a mi em passa a casa cada dia. A on més ens passa això? A la feina? A tot arreu? Això em connecta amb el que deia la Marta Meseguer de dediquem temps a preparar les orientacions. Podem dedicar temps? O sigui, l'altra és, una cosa és voluntat, l'altra és poder, l'altra és voler, vale? És el temps. El temps és una cosa que nosaltres no els hi vam marcar, per exemple, que sortís, i quan vam veure que sortia vam dir, pues sí, sí, és... No només a preparar, sinó a escoltar. El primer amb ella li ha fotut dels nervis. Per què? Perquè hagués seguit... T'ha fotut dels nervis, perdó, com a empresària o com a orientadora? Ell no estava allà. Va, tu creus que el Pol hagués pogut actuar d'alguna altra manera? Doncs ens... Vine. Diu, ja està. Molt bé, un aplaudiment. Vine. Farem la cosa estranya de substituir amb ell, vale? Però... Molt bé. Ui, tant. Vols micro o... No, bueno, però t'han de sentir d'allà de l'última fila que s'han tornat allí col·locada a la darrera fila. Vinga, va. Sí, vale. I així amb la gravació també et sentiran. Vale. Sí, perquè els de streaming estan a casa allí fent així la pantalla i no... Bueno. Puja, vine. Per aquí o per allà, per on vulguis. Veus? Clar que sí. Molt bé. Sílvia, com et dius?
Em diuen Sílvia. Em diuen Sílvia, nom sentit Sílvia, d'acord. Carol Calla. Sílvia Carol Calla, vale, perfecte. Doncs ara la Sílvia farà la substitució del personatge del Pol, d'acord? Que el Pol és aquest empresari. I el que li demanarem a la Sílvia és que la Sílvia ve a aportar-nos una nova forma d'encarar aquesta situació que hem vist amb el David i el Pol. I farà aquest rol, d'acord? De Pol, d'un altre Pol, del seu Pol, d'acord? El que et demano és saber on vols començar l'escena, si des del començament, que vens a buscar els currículums, o si ho vols des d'algun punt en concret. Des del principi? Vale. Micro a la boca. Micro a la mano, venga. Si us fixeu, quan hem fet aquesta substitució del personatge, li hem ficat una corbata, vale? Perquè cada personatge té un element i així doncs aquest element, quan ens el traiem, deixem de ser personatge. Què hem dit que havíem de fer per donar pas a aquesta substitució? 3, 2, 1... Hola, bon dia. Senyora Sílvia. Sí, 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 sí. Han parlat ahir. Sí, t'estava esperant. Un moment. Sí, un moment, sisplau. Un moment. Disculpa'm. Ara. És que saps què passa? Que és que vinc d'una situació que està una mica... Espera't una mica. Sí, precisament com et vull fer cas. Sí, saps què passa? Que sí, ei, ara anirem al gra. Uf. Sí. Perfecte. Home, a veure, la resposta ja, espera't, perquè jo penso... Un moment, perdona, com te deies? David. Un moment. Perfecte, David, però comprenc que això mereix una atenció, val? Perquè confio en que hi ha persones aquí que estan adients, no?, al que nosaltres demanem. Perfecte, no pateixis, que en lo més aviat que jo pugui... Molt bé. David, respira. Ui. Molt bé. Perfecte. Aquesta tarda te truco, vale? Stop. Molt bé. Molt bé. Sílvia, abans de res, gràcies. Per trencar aquest gel, no és obligatori sortir ni fer-ho, es pot intervenir de la manera que tothom es senti còmode. Però la Sílvia, com que sabem que li va... Sílvia, has estat un nou Pol? Un Pol diferent? Ara jo precisament des d'allí aquí estic més relaxada. Estàs més relaxada aquí que allí? Que el Pol que estava aquí. Bueno, sí. Penso ara, que sí. Ara no ho veia. D'acord. Què t'ha sigut fàcil i difícil a l'hora de fer la teva proposta? No ho sé, és que no entenc la pregunta. Jo venia amb una idea. Sí. Vaig a fer-la. Sí. Hi ha hagut algun impediment per fer-la tal qual volies? Bueno, a veure, he estat bastant a lo que el moment també m'anava sorgint, perquè sí. No comptava que el meu temps, la meva pressió, tornaria. I era com... Saps? I bueno, he anat sobre la marxa. Què ha fet ella amb la pressió del temps? Què ha fet la Sílvia amb la pressió del temps? L'ha tret. Fins a tres vegades ha intentat treure. Però què ha passat després amb el temps? Que ha canviat de bàndol. I la primera pressa la tenia el David. Que crec que és el que anaves a dir, de que també t'ha sorprès.
Sí, i llavors he dit, bueno, una cosa l'he gestionat i ara a veure com gestiono això nou, no? Vull dir, ha estat com la incertesa del moment era gestionar el moment, no? Vale. Sílvia, tu creus, Sílvia i públic, tu creus que aquest Pol d'allà ha de recórrer un camí molt fàcil o curt per a convertir-se en el teu Pol? O sigui, és fàcil aquesta transformació d'aquell Pol a aquest Pol? No ho és. Jo crec que no, vull dir, per experiència personal, penso que la clau és la consciència. Primer, ser conscient de que tinc aquesta pressió i que és meua i gestionar-la. I això, a veure, penso que a vegades no és tan fàcil. Clar, i és més, en aquesta escena que tu has vingut, tu ja venies conscienciada de casa. Vale? És clar, quan el David se torni a trobar amb el mateix Pol, canviarà la seva manera d'intervenir? No ho sé. Algú creu que canviarà el David la seva forma d'intervenir la propera vegada que vingui un Pol com aquell Pol? No, hauria de canviar. Molt bé, no hi ha ni sis ni nos rotunds. Amb Teatre Fòrum o amb Teatre Oprimit, de les dues figures, qui seria l'opressor i qui seria l'oprimit? M'encanta els fus. Han anat canviant. A l'escena original, amb el Pol original, és bé més clar? I el Pol que era l'oprimit? Molt bé, esteu desperts. Bien. El Pol era oprimit per algú altre. Qui ho ha dit? Vale, me l'agafo. Vale? Me la quedo. Ara començaré amb els me lo quedos i després n'anirem recuperant alguns. M'ho quedo. Seria relativament senzill i en un món idíl·lic canviar els opressors. I que l'opressor tingui temps, vingui conscienciat de casa, vulgui acceptar els currículums diversos i tal. Perquè clar, quin era el conflicte en aquesta escena original, si el recordem? El perfil molt concret. Que parteix d'un prejudici, parteix d'una demanda inicial basada en uns prejudicis i no vol entrar a observar més diversitat de currículums. Sembla que t'acabi les frases, però és que no ho sembla, ja ho sé, però és que així ho faig. Sí, per l'streaming, ho faig amb streaming. D'acord, Sílvia, alguna cosa més que vulguis comentar sobre aquesta substitució? No? Estic més tranquil·la. Sí, de vegades quan t'ho treus. Molt bé, doncs moltes gràcies. I si vols acorbata per al Pol, doncs moltes gràcies. Ai, sí, el micro, corbata. Molt bé. Clar, hem vist aquesta primera situació i... Vale, i m'he quedat lo de... El Pol també tenia les seves opressions, ho recuperarem després, però davant d'un Pol com el Pol, el David pot, com a... des de la seva vessant, si ell és l'opressor, ell és oprimit, no queden gaire rols per repartir, té alguna altra opció o podria actuar d'alguna altra forma? Sí. Algú seria capaç de dir, jo crec que hauria de... Perquè com ha dit la Marta Massaguer, com a orientadors ens és molt fàcil dir a la gent que hauria de fer. Fer-lo fora del despatx. Vols provar aquesta opció? Diu, si no vull, i s'està aixecant, molt bé. Perfecte. Per on vulguis. Han dit venga va Laia, entenc que es diu Laia. Laia, com et dius? Molt bé. Doncs gràcies, Laia. Perfecte, ja té l'objecte del David, ara ets el David, ets aquesta persona que treballa en... On treballes? Hem dit una ITT... A la Solana, molt bé, de Tàrrega, un centre de formació ocupacional. Sí, no, Manel?
Ah, dic, ara que no li hagueu canviat el nom, ara. Molt bé. Doncs entres tu a escena des del començament, ho vols? O des d'algun punt en concret? Sí, tant. Molt bé, doncs ara veurem quina és la proposta de la Laia. Fent el 3, 2, 1, acció. Ah, vale. Té a mirar els currículums, hi ha una mica de tot, revisa'ls i ens diràs a veure què tal. Aquest no té ni foto. Bueno, però has de mirar quines titulacions té i tal, no? Ja, la foto és innecessària. Això no és el que volia, no és el que us havia demanat. Què necessites? Jo us havia quedat molt clar, el correu que volia, un perfil en concret, que fos una dona, menys de 30 anys, que no vulgués quedar embarassada del país. Fantàstic. Hi ha noms, hi ha de tot, home. Això no em serveix per res, és una pèrdua de temps. La porta... Vinga, amb un curset de... Però tu què et penses que... De construcció masculina. Masclista. Dos. Molt bé, stop. Gràcies. Laia. Fa dos minuts no. Vale, vale. Agafa el micro, agafa el micro. Vale, Laia. Te començo preguntant a tu o començo preguntant amb elles? Vale. Va, doncs començo preguntant amb elles. Ha canviat alguna cosa de la situació inicial a la situació que ens ha proposat la Laia? Ui, sí i no, vale. Vinga, perfecte, m'encanta. Sí i no. Qui està entre el sí i no? Sí i no. Ella ha començat amb més temps, ha començat més relaxada, ha acabat més relaxada? No. No? Vale. Igual sí, vale, igual sí. Igual sí. Ha perdut un client. O molts. O molts. Si sí, digues, perdona. Ah. És que... Vale. Per tant, aquí... Ah, perdó, que el... Sí, qui havia aixecat el braç... Sí, digues. Vale. No s'ha sentit, però provo de fer la traducció simultània. Sí, oh, bé, veig que això genera neguits. Ha acabat fent com una demanda de potser és aquest tipus de gent que no sigui, no fiqui clitxers ni etiquetes a la gent qui hagi de dirigir el país i potser el sistema començarà a canviar. Més o menys va per aquí. Vale. Hi havia dues paraules per aquí al mig. Vale. Cal explicar al Pol els motius perquè... Pots... Res, serà breu. Puc parlar? Què puc parlar? Ja m'exhiben, es diu Pilar. Molt bé, Pilar, com et dius? Perfecte. Molt bé. Jo estic d'acord amb haver d'explicar els motius, però també fins a un cert punt. Vull dir, perquè estàs donant massa bola a actituds que han de cessar i l'única manera que cessen és aquesta. Molt bé, a veure. Per mi. Ara farem un exercici una mica... Ja high level, ja. Molt bé. Farem una doble substitució a la vegada, d'acord? Les dues fareu de David. Però tu faràs del David assegut i tu faràs de veueta del David. Vale? De consciència del David. Sí? Te va la cosa? Vale. Està tot obert? Vale, perfecte. Per tant, si us sembla bé, quin estrès, diu la Pilar. Molt bé. La Pilar farà de David
del David de la carpeta. Molt bé. En quin moment voleu l'escena? Voleu l'entrada o ja voleu quan heu donat els currículums? Us va bé el començament i el fem el, passem el començament rapidet? Sí? Tu ets la que farà això, però tu seràs com... Com et definiries? Quin és el teu personatge? La veu de la consciència. La veu de la consciència. Del David. D'acord? Doncs sense més, provem aquest experiment. 3, 2, 1, acció! Hola, ¿puedo enseñar otro bien? Sí. Sí. Com aquí al que van, hem buscat el perfil que ens va demanar. Li hem buscat els perfils que ens va demanar, veiem que més o menys el que ens va demanar aquesta gent és la que podria ocupar bé el lloc de treball. Si aquí no tenim fotos. Ja empezamos. Mira, vostè em va dir que necessitàvem una secretària, una altra que m'està dient que té molt bon perfil de secretària. Micro, micro. Micro, micro. Molt clarament el correu és que volia un perfil en concret que tingués en compte tots els requisits, que fos una dona menys de 30 anys, masclista, racista, laboral, una dona que s'hi pot fer perfectament. Micro, micro. Sí, jo vull una dona menys de 30 anys i un home, hombre blanco, cis hetero, masclista, racista, fes-lo fora, fes-lo fora. No puc parlar. Stop. Realment. Stop, stop. Pararem aquí. Què és l'últim que has dit? Que no puc parlar. No puc parlar. Pressió. Tens massa pressió. Vale. Quin és? Espera, mata el micro a la boca. Vale. Vull ser educada i li vull fer entendre que segurament aquesta gent pot fer la feina molt bé, encara que no siguin dones, menors de 30 anys, sense que es quedin embarassades i que igualment tenen 45, però segurament li faran una feina molt ben feta. Provi-ho, vegui-los, entrevisti-los, provi-los 15 dies. Em sembla que ja no t'ha quedat clar. A mi no m'interessa. Fes-lo fora. Ja quan ho tinguis, potser ja, ja no em recomana-li un curset. No, no, però nosaltres no li buscarem això que ens demana. Vull dir, bueno, com anar a comprar el Cabravo. Vaig, quin servei oferiu aquí? Quin servei oferiu? Un servei d'intermediació laboral. No. Amb aquesta gent no s'ha de dialogar. A partir d'un lloc de treball. Doncs bé, a mi això no m'interessa. Bueno, si no li interessa, jo li puc donar adreces de llocs que li faran el que vostè demana. Adiós. Molt bé. Pilar i Laia, ja m'estan dient de tira, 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 que ja és... Perfecte! Molt bé. Us hem de confessar que teníem por que les quatre escenes no donessin. I n'hem fet una, vale. Molt bé. Pilar i Laia, vale. No tinc memòria pels noms. Pilar i Laia. Vale. Ara amb aquesta acció coordinada, heu sigut un altre David que el David original? Home, sí. Home, sí. Espera, la Pilar s'ho està pensant. Sí, però no entenc ben bé la pregunta. No, jo crec que sí. Què ha canviat del David que heu vist a la primera escena del David que heu aportat vosaltres? Bueno, perquè la primera escena potser el David només feia com de transmissor. Aquí tens uns currículums, uh-huh. Ja tens, l'altre li ha dit que no, i ja està. Del i aquí... No? Al? Que del primer potser no tant, ha fet més o menys el mateix que ella. Que era intentar-lo convèncer. Tot i que ella després al final l'ha fet fora. Claro. O sigui, és que fer-lo fora jo crec que està bé, en tinguent en compte l'actitud que mostra, de, però crec que ha d'entendre més bé perquè se'l fa fora, no només mirant, això no és el que hi ha. I és poder-li explicar millor, per ser, bueno, que a vegades hi ha gent que tossa i no deixa passar d'allí la barrera, però penso que l'empresariat en general que hauria de saber és dir, ei, això que tu dius està molt bé, però has d'entendre que segurament si busques més, si mires més, si valores, si saps analitzar, pots trobar perfils molt bons que seran millors fins i tot que tu tens al cap. I això necessita temps, poca sí, però... pressió. Temps, poca pressió. Vull dir, les condicions no són perquè el perfil sigui millor. Busca una dona perquè és una dona. No, però busca menor de 30 anys perquè és menor de 30 anys. I jo no es vulgui quedar embarassada però no li dona la baixa. Vull dir, no busca un perfil bo no, o un perfil millor. Precisament el que he d'entendre que el que no està bé és que busqui això, una dona. O sigui, nosaltres no li buscarem una dona. Clar, i nosaltres, nosaltres com a serveis d'orientació o persones que estem en serveis d'orientació,
com deia la Sílvia, hem de venir conscienciats de casa. I agafant una cosa que deia la Marta Masseguer, de dir, també el canvi ha de començar per nosaltres, és que... com a treballadores, com a consumidors... Jo crec que és un deure, no donar, o sigui, no donar gent a treballar amb aquesta empresa. És un deure, que no donar-li treballadors a un empresari així. Les eines que fem servir això, dins de l'orientació... Home, quan entra a l'oficina i demana això, ja veus de quin pal va, però a milles... Estarien els recursos buits. S'ha d'educar, bueno, d'educar no és una paraula, però bueno, hem de fer un treball conjunt, jo crec, i això forma part també de que l'empresariat del nostre territori entengui pues, que hi ha d'altres opcions. Val, donarem aquestes tres veus, d'acord? No, no sé l'ordre, podem marxar. Vale, les deixem que seguin. Un aplaudiment, gràcies Pilar, gràcies Laia. Vale. Ara la Glòria anirà repartint els micros perquè sí és cert que després la gent de streaming no sent res. Hola. Hola. No, que a l'hora de fer prospeccions a empreses, un petit truquet, no? És no demanar als empresaris i empresàries el perfil, que sempre relaciona molt la paraula perfil amb sexe, home-dona, i a partir d'aquí continuem. Una forma d'entrar a parlar per poder fer una mica, no? La futura selecció de personal és parlar de funcions. Quines funcions necessites tu en aquesta feina que vols ofertar? Llavors ja no et parlen d'home o dona. Potser arribarà, ja ho tractaràs, ja ho parlaràs. Però com primer t'han parlat de funcions, tens més arguments... Després per poder dir, escolta, doncs mira aquest, l'altre, no sé què, i els deixes més parats a l'hora de voler-te justificar la dona de 30, bla, bla, bla. Llavors, per tant, cal uns canvis en les nostres eines. Sí, cal uns canvis amb nosaltres com orientadors o com a prospectors, prospectores, a l'hora d'enfocar-ho i fer-li reflexionar des d'un punt de vista molt senzill, que aquelles funcions no tenen per què estar relacionades amb un sexe en concret. És la meva opinió, eh? Perquè això no passa a cap lloc, no? No, d'acord. No, no, per això. Vull dir, com que estem parlant de ficció sempre... Ara te'l passarà després amb ell. Ah, doncs digues. I 30. Bones. Vale. Potser és una mica una utopia del meu cap, però potser s'hauria d'oferir una orientació a l'empresari que voluntàriament pues, vulgui conèixer més de lo que és la selecció de personal, perquè també falta una miqueta de formació a l'empresari a l'hora de demanar personal, de demanar gent qualificada o de valar molts estereotips, moltes coses, jo me n'he trobat personalment i se veu a la societat. I penso que oferir aquest servei dintre de les entitats que també oferim persones, pues podria ser una alternativa també bastant adient. Vale. I... La Carol. Carol. La que li ha dit padrina a la Sílvia. Ah. Jo estic d'acord amb la companya, bueno, amb la noia que ha parlat, del tema de parlar de funcions, no? I també amb el company o amb el noi que acaba de parlar, que hem de fer una pedagogia i sensibilització a les empreses. Però primer de tot crec que ens falta pedagogia a nosaltres també, no? Ens hem de formar per després poder ensenyar o, bueno, o assessorar les empreses amb el tipus d'oferta que han de llançar on pengin les ofertes, no? I volia dir més coses, però és que se m'ha oblidat. Va bé. Llavors... Si us sembla bé, farem una cosa molt poc ortodoxa dins un teatre fòrum, que és que quan hi ha un debat engegat, el deixarem penjant amb pinces. Vale, perdó. I en 5 minutets, us apeteix encetar una altra de les escenes? Una, mitja. 5 minuts, sí, que si no la Glòria ve... El temps, vale, Consol. Molt bé. Quina us ha... amb alçada? Per la 4. La 4. Molt bé. Escena 4. Molt bé, el David té pluriempleo avui. Vale. La 4. La 4, recordem que passava, que hem dit que passava en un centre educatiu o fins i tot una universitat, aportaven. Vale? I per què la 4? Que has fet un... Perquè es fa moltíssim. Almenys això diuen els alumnes. Tu ho fas? No. No mire dico.
Tu, quan has vist l'escena, en quin dels dos personatges t'has vist reflectida? A veure, en cap. Vale. L'únic que la noia, jo he pensat en la Lili Brick, en potència, no? Sí? Sí, llavors, he vist que li tallaven les ales. Sí, ja, sí, eh? Sí, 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 ja, ja. No, que contextualitza pel públic que han fet. Ah! T'apeteix substituir l'Andrea en aquesta escena? Jo volia substituir en ell. Com? Que jo volia substituir en ell. Vinga, va. Vinga, va. No, no, però... El teu nom? Viviana. Viviana. Molt bé, Viviana. Doncs, des del començament de l'escena... Vale, li passa el personatge. Recordem que ens trobarem en una situació semblant a la que hem viscut amb la Sílvia. Dels dos personatges, si hi ha d'haver un opressor i un oprimit, qui és qui? L'opressor és la Viviana David? Estaríem d'acord? Vale. Per tant, és... Vigilem perquè anem a canviar l'opressor d'una forma màgica, però a veure quina és la proposta que ens porta la Viviana d'una figura d'orientador. Això sabíem que ens passaria, que voldríem substituir sempre la persona que oriente. Per què? Perquè això... No ho sé per què, d'acord? Vale, per tant, ja hem volgut jugar aquest rol de que amb algunes escenes fos més opressor, amb algunes més oprimit i amb algunes quedés més ambigu. Viviana, preparada? Lista. Doncs 3, 2, 1... Bon dia, Andrea. Hola, bona, bon dia, Diana. Què, com estàs? Bé, una mica nerviosa, perquè encara no sé cap on tirar, a casa em diuen una cosa... Va, estic feta un lío, una miqueta. Molt bé. I tu has pensat, per exemple, com te veus d'aquí 5 anys, 10 anys? No ho sé. No ho saps. Molt bé. I, per exemple, ara, quan tu estàs fent una activitat, què... Pensa en una activitat que separa el temps, és a dir, que tu quan la fas disfrutes. Quan pintes. Molt bé, molt bé. Llavors, si pensessis en el teu futur, val? Te veus pintant? Sí, però no ho sé, no sé quines sortides que pintar avui en dia. O sigui, clar, és que estic molt dubtosa perquè pintar en si no sé quina professió pot ser o què puc fer, no en tinc ni idea. Molt bé. A veure, i per exemple, tens alguns referents, algunes persones, no?, que són molt bones dibuixant, pintant, en qui et pugues veure reflexada, encara que penses que estan molt a lluny, no?, però... Clar, tinc diverses artistes a Instagram, però clar, estem parlant d'un món molt difícil, poca gent que està triomfant, clar, són uns elegits, diguéssim. Uns elegits. Andrea, tu saps la història de Walt Disney? No... Jo tampoc no molt, però algo sé. Val, si em permets, és top. Un aplaudiment, gràcies, Viviana. No, hem interromput la escena perquè crec que ja es veien altres tipus d'estratègies que feia aquest nou David respecte a l'antic David. Algú sabria posar-li un nom a aquestes estratègies diferents que s'han fet servir? Saber escoltar? Escolta activa, empatia? El centre és l'alumne. El centre és l'alumne. L'alumne. Comunicació, així, el gest està bé. Li reforça el seu potencial interior i li dona... Nuri. No fa afirmacions, només pregunta. Acompanyen el procés de decisió. Acompanyen el procés de decisió. Busca la vocació. Vale. Lola, vale, perfecte. És que dic, sento veus. Sento veus. Viviana. Sí. Quan estaves allà asseguda... No sabia que hauria de pujar. Però no t'ha costat gens. Vale. No. És la idea que tenies quan estaves allà, la que has pogut...? No, perquè realment, a veure, sí que és cert que és una tasca molt difícil, perquè dins dels centres, diguem-ne, educatius de secundària, penso que hi ha poques figures que
puguen fer l'orientació, no? O sigui, la càrrega que té un orientador és molt gran, llavors segurament no té el temps material per poder dedicar a l'alumne el que realment necessita. Podem estar d'acord amb aquesta afirmació? Evidentment és una decisió que probablement impactarà la vida d'aquella persona, val? Perquè si fa dret o fa dibuix, doncs la portarà, no? Cap en un camí o cap en un altre. Potser farà dret i s'acabarà dedicant al dibuix, que moltes vegades això passa. Llavors, clar, si un alumne rep una bona orientació, un bon acompanyament, crec que l'èxit, si l'ha d'aconseguir, l'aconseguirà, però probablement agafarà l'autopista. O l'avió, eh? L'èxit. O sigui, ara que tallarem, jo demano un aplaudiment per la Viviana. Gràcies. Gràcies. Si voleu venir perquè farem com el tancament. Com que ens passem de temps. La Viviana ha apuntat una paraula, com moltes d'altres que han sortit en aquest petit espai de diàleg que hem tingut, que és èxit. Ostres. També agafant de la conferència inaugural, què és l'èxit? Què és una carrera d'estudis normal? Què és aquesta via que tots creiem que va cap a l'èxit? Quin és el treball perfecte? O què penses, com ho ha dit? Què és treballar? Què és treballar? Cadascú de nosaltres pot acabar entenent diferents coses, i aquests conceptes sobre el treball és el que hem d'anar buscant i connectant i ajudar, com ara deien, no sé per aquí, ajudar en aquest procés d'aprenentatge, a construir aquest aprenentatge junts. No hem parlat d'èxit, no hem parlat de què és fracassar, ens hem deixat moltes coses al tinter, això està volent dir. No hem parlat de com els diferents eixos de desigualtat que hem treballat que hem fet a la dinàmica de la primera part travessen a cada un d'aquests personatges. M'heu quedat aquí les opressions del Pol, me les he quedat ja per la propera, vale? Capítol 2, segona temporada, vale? I farem un tancament que és una cosa que sempre ens diuen que no podem fer, però com que estem dins d'un teatre fòrum ho podrem fer, que és donar consells, d'acord? El que deia la Marta Massaguer de com a orientadors ens és molt fàcil dir el que han de fer els altres, doncs ara fem d'orientadors aquest prototípic del que ens queixem, de que dona orientacions, del que diu que ha d'estudiar dret, que els dibuixets... Vale? I personatge per personatge podeu dir o podeu donar algun consell. Algun consell no és ni una bronca, i un consell té sujeto, verbo y predicado. No té portada, índex, contraportada, anàlisi... No. ¿Vale? Una frase. Que nos conocemos. Molt bé. Que ens identifiquin amb el personatge. D'acord. De la primera escena del David i el Pol, consells per al David, aquest orientador, triador de currículums... Esperança, paciència amb aquelles empreses... Empatia. Conscienciació. Pregunta'ls el per què. Volen aquell perfil. Consells per al Pol. Per aquest empresari que busque un perfil. Sí, ho autodiu. Perdona? Organització en competències. Formació en competències. Treballant el seu creixement interior espiritual. Que escolti a les persones. Comunicació. Perdó, he sentit talent. Ah. Busca de talent. Dedicar temps a veure el que vol, que això potser connecte amb l'estratègia que ens apuntava en la Núria. De la segona escena, que no l'hem treballat, però... que és la Consol i l'Andrea. Consells per l'Andrea. Ai, consells per la Consol, perdó. Continua lluitant. Hi ha coses que no s'han de sentir. Com aquell que diu... Val. Tu vals molt.
I consells per l'Andrea? Professionalitat. Busca solucions. Busca solucions. Formació. En? En diversitat. Vale. En conèixer els diferents tipus de discapacitat. I que tots tenim alguna diversitat que ens... Empatia, conèixer perquè hi ha molts recursos que poden ajudar-la a fer la derivació o l'acompanyament a aquesta persona. Tercera escena. La tercera escena... Oh, he sentit un... Oh. Sí, no l'hem treballat. La Fara i el Pol. Consells per la Fara. Empatia. Que facin curs d'idioma. Que es pugui explicar. Vale, públic reportatge de que vagi al centre on treballo, que es fa un acompanyament lingüístic, i un suport més a nivell interior. I endavant. Que, oh! Veus? Temazo que no hem tractat. Aquí no ho hem sentit. Era que s'esperi fins al febrer. Fins al febrer, perquè fins al febrer no comencen els cursos. Que perseveri, que si aquí no l'han entès, en un altre lloc l'entendran. Ella entén aquest sentiment d'anar passant la pilota i ella ho ha fet bé. També és veure quin és el paper nostre a l'hora de trencar aquests peixos i l'hora d'anar. Clar, semblava que hi havia un desconeixement dels recursos on podia acabar també derivant el Pol. Ens centrem en el Pol perquè veig que aquesta tercera escena hagués donat... Anava a dir, t'han dit un que és de, si coneixes més els recursos que hi ha en la teva xarxa, també sabràs, no és un vete allà, vete aquí, vale? Sí, digues, allà al fons. Ah, no, vale, s'ha estirat. Buscar altres maneres de comunicar-se. Traductor. Google traductor. Acceptar la limitació. Ui, tiririt, vale. Acceptar la limitació. Que canviï de feina si no té vocació social i ganes d'ajudar. Molt bé, i passem a la quarta escena, que sí que l'hem pogut treballar dos minutets. Ah, vale. Consells per a aquest orientador. Aquest sí que ha de canviar l'orientador. Que jubili. Ja. Au. Que passi a població inactiva, volies dir. Molt bé. No et queden moltes opcions. Perdona. Sí, tant. Que potser ell també s'hauria d'haver dedicat a una altra cosa i en el seu moment no ho va fer perquè va escoltar algú altre que el va derivar a fer una cosa que ell no volia fer. Que miri dins seu també. Consells per l'Andrea, per aquesta estudiant.
Lluita pel teu somni. Ves amb un altre recurs. Canvia de profe. Que hi ha una part de responsabilitat seva a l'hora d'anar o de buscar altres recursos. Ningú decideix per tu. Ningú decideix per tu. Què? Això és més? Què? Què? Això és més bonic, vale. Com, no sé en què li has dit. De que treballa el seu empoderament personal, al Pol. Molt bé. Si us sembla bé, ho parem aquí. No, no ens sembla bé. És que si marxi, és que si marxa sense dir-ho, rebente, a veure. Sí, ah, tiempo, vine. Molt bé, molt bé. Personatges que fèieu de tiempo? No m'ha analitzat perquè feien el cafè entre escena i escena. Ostres, ens hem deixat moltes coses. Va. Interpreto. Una de les coses, una de les diversitats que tenim és la pressió que té el temps en aquesta relació d'orientació. Que quan el temps no és similar o no és un ritme similar, es produeix una discriminació més, una opressió més. Bueno, doncs moltes gràcies als cinc, al Jaume també.